Darrere el Toster que ha llançat aquest corregut del Campionat de Balears de Prenent, el més ràpid i mitja pista, el 6, Quito de Cortà, seguit del 3, Pirat de Valmor, i a la corda per su, Quito Royal. Quan comença el primer revol, travessa davant el 6, Quito de Cortà, quan ha estat distanciat el 4, Quick Williams. En segona posició ha quedat su, Quito Royal, que dona al seu costat, en el 3, Pirat de Valmor. En quarta posició s'ha col·locat el 5, Paco de Champs. A mitja recta d'enfront de tribunes, domina 6 Quito de Cortan, el seu exterior ha arribat a 3 Pirat de Valmor, la tercera posició, la lluita s'acorda su Quito Royal, que en el seu costat en el 5 Paco de Champs. Més enrere hi ha el 9 Otapin, per s'acorda i a l'exterior s'11 Òscar de Llunyer. Sortint de revol nord, cap i corda per 6, Quito de Cortà, pressionat per el 3, Pirat de Valmor, més enrere, 5, Paco de Champs, quarta posició es col·loca l'11, Òscar de Llunyer, aquest ve seguit a l'exterior, per 10, Pixu, i per 9, Otapin. A tot de campana, davant el 3, Pirat de Valmor, a l'exterior, que ha trotat 1 minut, 16 segons i 6 dècimes, quan ha estat distanciat el 6, Quito de Cortà. Ja dins el darrer revol, avantatges per 3, Pirat de Valmor, segona posició per 5, Paco de Champs, la tercera per 11, Òscar de Llunyer, més enrere i el 10, Pixu, seguit del 9, Otapin. A mitja recta enfront de tribunes, davant el 3, Pirat de Valmor, darrere el 5, Paco de Champs, tercera posició per 11, Òscar de Llunyer, l'exterior aquest s'ha obert el 12, Caig de Calion, que va seguir per el 9 Otapin i per el 10 Pixu. Entrant en el darrer revol, l'avantatge és per el 3 Pirat de Valmor, al seu costat ha arribat el 12 Caig de Calion, darrere ella va ferrat el 9 Otapin, més enrere queden el 5 Paco de Champs, 10 Pixu i 11 Òscar de Llunyer. Sortint a la darrera recta, a davant lluita el 12 Caig de Calion, darrere ell queda la corda el 3 Pirat de Valmor i a l'exterior, bé, avançant ara el 9 Otapin, entrant en els darrers metres d'aquest campionat de Balears d'Aprenents, avantatge és per 12 Caig de Calion, que lluita amb el 9 Otapin, entrant en els darrers metres, ha guanyat el 9 Otapin, davant els 3 Pirat de Valmor i de 11 Òscar de Llunyer, quan estan distanciats els 12 Caig de Calions i els 10 Pixó.